Molt motivats, perquè és un rival que jugarà de tu a tu amb nosaltres i jo crec que l'estímul és molt gran pels jugadors, pel cos tècnic també, pel club i traurem el millor de nosaltres. Sí, és un equip que tens que treballar molt per fer-los perill, tenen un bloc molt sòlid i realment tindrem que fer moltes coses bé per ficar-los en problemes. Som conscients d'això i bé, nosaltres ja t'he dit que per nosaltres és un repte i una motivació molt gran el poder enfrontar-nos contra ells. És que ara tots els partits són punts de playoff. La dificultat del Manacor és molt gran, però els 3 punts del Manacor valen el mateix que els punts de la setmana passada. Nosaltres tenim que guanyar cada diumenge o cada dissabte quan juguem. Cada cap de setmana hem de portar 3 punts cap a casa. Bé, si guanyem, ells encara estan damunt de nosaltres. Jo crec que nosaltres tenim l'obligació de guanyar i ells encara tenen aquest marge d'error que nosaltres ja l'hem gastat, no?, amb les 2 primeres jornades. Sí que és veritat que després de les 2 primeres jornades portem 14 punts de 18, portem molts gols a favor, un gol en contra i tot això són bons números però no són suficients. Ara mateix nosaltres no podem permetre-nos a tornar a entreposar i ells en canvi sí que poden permetre-se una derrota o inclús un empat contra nosaltres. Nosaltres hem de buscar ritme. Som un equip que ens trobem còmodes amb ritme, està clar, i buscarem un partit molt ofensiu i amb molta confiança i sortirem a guanyar, està clar. Bueno, em planteges això, però no, jo crec que és una continuïtat al bon treball que estem fent, perquè al fi i a la cap, amb tots els obstacles que estem tenint, que són molts, nosaltres anem tirant endavant i això no és una carrera tan llarga com una temporada regular, però encara queda una segona volta, queden molts punts en joc i segurament són 3 punts d'or, com tu dius, però s'ha de seguir amb la continuïtat que estem tenint. Gràcies.